No pot ser que jo porti el 8è dia de vaga de fam avui i la CUP no s'hagi acostat a mi. I l'Assemblea Nacional, que organitza cassolades per defensar el Mas, quan té una querella de la senyorita Pepis que li posa a Espanya, que jo estigui fent aquest acte i no s'hagin dignat a acostar-se a mi. No pot ser que mitjans que viuen de ser antisistema i defensar-ho tot, no sé, Cafè amb llet, La Directa i tot això, no hagin tingut el gest de venir-me a veure. No pot ser que hi hagi falsos perfils a Facebook que porten grups de molts independentistes que o m'ataquin o es busquin qualsevol excusa per no recolzar-me. El meu gest exposa totes les contradiccions d'aquest país de mentida que tenim. Els que diuen que són antisistema i independentistes, més antisistema que jo ara no n'hi ha. Els mitjans de comunicació aquí, amb excepcions molt dignes, no hi són. No és notícia que algú estigui en vaga de fam, però no és notícia pel motiu que sigui, però és que algú digui que tot el procés és una farsa també hauria de ser una notícia, si ho diu amb arguments. Tenim una doble notícia molt gran que no és notícia per ningú. A ningú se li pot escapar que aquí algú ha agafat els telèfons i ha començat a apretar les clavilles perquè ningú parli d'això. I això és més propi de Corea del Nord que d'una democràcia. Sí, perquè si tu tens majoria absoluta no tens l'excusa per escenificar. Jo vaig dir que estava preparant aquesta escenificació i és que no passen ni dos, passen 4 dies i tenim la manifestació de les CUP i tenim Quico Homs, que també ve de la FENEC de Joan Vives, és que sempre són els mateixos, titllant-los de mascles alfa i no sé què. I a part va tenir un cap de setmana entretingut perquè l'endemà o el mateix dia se l'estem a Esquerra també. És que és a la cara i és cada vegada. Hem destruït el llenguatge, hem vilificat el llenguatge. Tenim dies històrics cada 15 dies. No, perdoni, els dies històrics n'hi ha molt poquets, per això són històrics. Hem fet com en futbol, que és el partit del segle i n'hi ha 2 o 3 cada any. La majoria de gestors de grups suposadament independentistes de Facebook estan portats per persones que no són independentistes. Que portem 8 dies i els mitjans de comunicació no parlen amb mi, però és que ni periodistes em demanen al Twitter, és increïble. Si la salut me'n permet, farem un vídeo de Marc Serra Parés, un Facebook que no era seu, va dir, i en l'acte de demà hi seran, portava el Facebook d'Uriel Bertran i va dir, i demà a l'acte hi seran Uriel Bertran i jo mateix. I va ser molt ridícul i li van dir encara, com que jo mateix? Però que no és l'Uriel Bertran, descarat. I aquesta persona treballa per Espanya des que el van infiltrar el 2010 a Solidaritat, va rebentar Solidaritat al primer congrés de Manresa. Hi ha articles on es pot trobar Marc Serra assegut entre Uriel Bertran i Alfons López Tena perquè els dies abans des de les xarxes havia rebentat el partit i la porta. I quan jo li vaig demanar en persona a Alfons López i a Uriel Bertran com havien permès que Marc Serra rebentés el partit d'aquella manera, la contesta amb un riure foteta és li hem manat nosaltres. No es guanya amb somriures i amb independències win-win, amb desconnexions, és que estem en una hipnosi col·lectiva. Per entendre's, el problema és que és molt difícil. Quan algú diu d'esperar 18 mesos, és difícil saber si ho diu perquè no hi entén, perquè és covard o perquè treballa per l'enemic, perquè com és l'estratègia de l'enemic esperar,